Una rondalla que lliga totes les comparses d'una manera totalment fictícia, però que és una història coherent que la mainada pot endur-se a casa i explicar-la. Així és com el seu autor, Xavier González Costa, defineix la història que, durant tot l'espectacle, acompanya l'espectador per les diverses comparses de la Patum. Tot dirigit per la icònica música de la Patum, que ara, amb uns nous arranjaments, dona un nou caire únic a les melodies que interpreta el grup Melanzana Ensemble. L'espectacle va tenir molt bona acollida l'any passat. Mònica Roca és una de les integrants del grup i avança que val molt la pena d'escoltar perquè és una sonoritat molt diferent de la que estem acostumats. Teníem ganes de fer alguna cosa diferent però que també ens sentíssim propera i se'ns va acudir fer les músiques de la Patum portades al nostre terreny amb instruments de corda, amb una sonoritat potser més dolça, i no, òbviament, no tant de banda. I tot això culmina amb una composició final de Roger Belmonte Viladomat, que posa música al poema de Xavier González Costa, que dona títol al conjunt de l'obra, El batec del Tabal. Recordarà tot el que passa a la plaça durant la Patum, vivint-ho a través d'una altra història diferent que també ajuda a enriquir tot aquest patrimoni que és la nostra festa. Com l'any passat, la funció realitzarà el convent de Sant Francesc, en un escenari alçat al bell mig de l'espai on habitualment hi ha exposades les comparses de Patum. Quan la música i el narrador refereixen a una comparsa en concret, aquesta s'il·lumina. Aquest nou enfocament de la Patum pretén donar un nou punt de vista a la festa que, a través de la narració de l'espectacle, pugui arribar als més petits o a persones que no la coneixen. Les entrades es poden comprar de forma digital al portal tiquetara.com.